Hola amics, hola amigues. Fa uns dies que va acabar el 7è congrés del blog i volia compartir unes reflexions amb vosaltres. Després de moltes converses, diferents persones vam decidir acordar una llista unitària a l'executiva nacional. Els 3 eixos de la candidatura d'un país per construir es van veure reflectits. Un equip potent i capacitat, saber sumar i integrar la riquesa del blog i posar el partit al servei dels col·lectius locals i comarcals i els nostres càrrecs institucionals. Les persones que formaven part de la nostra candidatura hem sigut la base i ens hem sumat a altres persones per conformar un equip divers i plural. I estem totes ací per a treballar, treballar i treballar per un bloc més fort que mai, per un compromís més potent que mai i per un país valencià més just, més lliure i més sobirà. Però el més important que vos volia dir és gràcies. Gràcies pel vostre suport. Gràcies per les vostres hores de feina. Gràcies perquè sense vosaltres res d'això haguera estat possible. Heu demostrat una vegada més que el bloc i Compromís són la força que es penta dia a dia pel país que volem construir. En nom de totes les persones d'un país per construir i en nom meu també, gràcies, de veres, mil gràcies.